Hola, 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 benvinguts a la Catalunya Walk, el podcast d'ordre desordenat que explica la decadència de la nostra estimada i odiada Catalunya. Cada dimarts tens una cita amb aquest programa que compta amb la presència de Guillem Bargalló. Guillem Bargalló, bona tarda. Bona tarda, Arnau. De Carles Borja. Carles Borja, bona tarda. Bona tarda, Arnau. Bona tarda, Guillem. I d'un servidor, Arnau Borràs, avui amb Aaron Fernández de convidat. Benvingut, Aaron. Bona tarda, Arnau. Bona tarda a tothom. Fem una petita pinzellada de qui és l'Aaron. Després ja el coneixerem amb més profunditat, però ell és consultor, emprenedor, criptobro i regidor de Plataforma per Santa Margarida i els Monjos. Ui, quan has dit plataforma, Jo també. hi ha hagut un moment que és com ho seguirà? Nascut a l'any 2000, que és flipat que ell... No sé si us fa la sensació que la gent de l'any 2000 té 7 anys o una Clar, cosa sí, així. sí, no, són... Doncs això, ell és la cara visible de Plataforma per Santa Margarida i els Monjos, que l'any 2023, les seves primeres eleccions, va treure 2 regidors. Un partit amb gent molt jove, vindrien a representar el que és el pèndol girant, no? Gent jove desacomplexada i explicant coses que segurament els partits tradicionals no els hi costa més explicar. Plataforma per Santa Margarida i els Monjos va ser la tercera força a només 3 vots de la segona. Qui és la segona? Esquerra. I primera força el PSC, que seria una dictadura, no? Més o menys. No ho he dit jo. Que el PSC mana en aquesta població per majoria absoluta des de l'època franquista i ja manava el PSC, no? Òbviament, t'anava a dir, jo vaig néixer manant el PSC, però tampoc és tant. Clar, sí. Després del que acabes de dir no és massa. De fet, el Carles va néixer manant el PSC als Monjos. Gairebé. Al segle XIX ja... Jo vaig néixer amb el PSOE, manant a tope. Va, doncs ara el coneixerem millor l'Aaron, li farem l'habitual test. Però abans recordeu que ens podeu seguir a Twitter i subscriure-us a Spotify, iVoox, YouTube Music, Apple Podcast i Blue Sky. Però per favor, i el Carles m'ha demanat, si us plau, insisteix en això. Exacte. Subscriviu-vos al canal de YouTube, que és gratis. És gratis. I com és que la meitat de gent... La meitat, sí. Exactament el 48% dels nostres espectadors encara no estan subscrits al canal. Doncs ja està, subscriure, campaneta, I que tot. al final només fem una publicació setmanal. Vull dir, Exacte, tampoc no molestem gaire. gaire. Aquí sí que anem a molestar una mica perquè toca demanar diners. Com cada dia avui l'Aaron ja haurà comprovat, ara estem intentant recaptar 4 euros per... 4 euros no, anava a dir 4 duros, però quedava una mica boomer, per poder canviar les cadires, perquè realment les que tenim, sobretot quan tenim convidats, són realment, Són lamentables. són realment incòmodes i a més no són regulables, amb la qual cosa l'Arnau Es destapa el frau. Es destapa el frau Els meus m20. Exacte. Per tant, com cada setmana ja ho sabeu, que podeu fer donacions per Stripe, al cap del Guillem, per Bizum, que us surt ara sobreimpressionat en pantalla, o podeu comprar les magnífiques tasses, que hem de dir que les de la Catalunya Go, que aquesta setmana s'han esgotat, ja en venen més de camí, perquè hi ha diversa gent que ho ha preguntat, i si no tenim també les tasses, no, hi ha les clàssiques de la motosserra catalana i del Jo ja no miro TV3. Llavors, abans de seguir... Però la continuo pagant. Però la continuo pagant. Deixes l'apunt important. És lo important. Llavors, abans de començar, Aaron no té res a veure amb que ens hagi dit, perquè l'Aaron ens ha obsequiat amb unes ampolles de cava, ja que ve del Penedès. No és perquè tu ens ho hagis regalat, però nosaltres també et volíem fer donatiu. Jo he vist el teu Twitter que vas tenir amb Miguel Ángel Bastos. Correcte. No? Vaig quedar amb ell, vaig anar a Galícia i vam poder conversar sobre Santa Margarida i els Monjos. Vale, i he vist que et va prometre que si tens majoria absoluta vindrà... si guanyes eleccions. Si no, potser ve d'aquí... O sigui, si guanyes eleccions, tenim pregoner per la primera festa major? Jo crec que sí. Arnau Borràs. Les segones festes majors. En tot cas, ara que ja som amics, si algun dia ve Anxo Bastos a Santa Margarida, espero que ens convidis. Val? I sé que a ell li agradaria també, però aquesta és per tu, que és la tassa de la motosserra catalana. Vale? I també et fem obsequi d'aquest petit llibre de les misèries del multiculturalisme, que de ben segur que t'agradarà. Moltíssimes gràcies. Us he de dir que és la tassa que m'encanta. Per aquí hi ha molts escrits. De moment? Molt bé, merci. Això què és, exactament? Això és tot de llistats de xiringuitos i acaben punts suspensius, perquè hauríem de fer un termos perquè que piquessin totes, però bé, hi ha una mica de mitjans de comunicació, diputacions, sous d'assessors,
la És renda on van, bàsica. és on van els teus impostos. Sí, no, bàsicament. És graciós perquè tot això podria ser un xiringuito en si mateix. És a dir, perquè molts són... Podríem haver posat Generalitat de Catalunya I ja està. No, perquè també hi ha coses d'Ajuntament de Barcelona, de la Diputació, perquè el tema xiringuitos no és una cosa exclusiva de la Generalitat. Va, què més? Vendre motos. Tenim ja... Mires a mi. Sí, home, Sí, home, tenim tio. ja entrades a la... No, entrades a la venda No, és a dir, recordem, el 29 de novembre serem en directe a les 12 del migdia en un programa en públic a Girona, Això segueix en peu, doncs? a la Catalunya, és a dir, la Catalunya pensava que- Walk, a la Catalunya Walk. Lluc Salelles encara no se n'ha assabentat, no? A mi em fa patir més Sergi Cot, que és el de Residus, que és molt amic nostre a Twitter. Em pensava que era un gag. I a tio. Instagram també, Està molt actiu a Sí. Instagram. Sí. Bueno, de moment 29 de novembre, primera setmana de novembre, la setmana que ve, obrirem formulari i explicarem una mica més què fem i on anirem, però la gent que vulgui venir a Girona el 29 de novembre, que es guardi al migdia, de 12 a 1 farem un programa en públic, unes 50 o 60 persones. Molt bé. Vinga, És doncs. l'objectiu. Sou una mica Vito Quiles a la UAB, Jo no ho vull dir, Però us esteu fotent a la boca del llop, És veritat. Va, per conèixer una mica el convidat d'avui, l'Aaron Fernández, li hem preparat l'habitual test, que ara feia molt de temps que no fèiem el Cert, test. cert. Per les vacances que hem fet, per res més. Aaron, què vol dir per tu el concepte woke? Per mi el concepte woke, bàsicament, diguéssim, és a dir, hi ha diverses maneres d'encarar-lo. Per una banda, el concepte woke és, diguéssim, construir sobre les incongruències de l'esquerra. És a dir, per mi, el wokeisme ve exemplificat amb un pal de bandera en el que hi ha la bandera palestina i la bandera LGTB. Per mi, això és, si ens haguéssim d'imaginar com és el concepte woke, és a dir, dos lluites fàcilment defensables, una i l'altra, però si les juntes és una mica que no quedes molt bé aquella tarda. Però també tot això ha anat derivant i, diguéssim, si ho volguéssim fer, és a dir, la definició que jo faria a l'Ajuntament no seria aquesta, sinó seria valorar les polítiques per les intencions i no pels resultats. Està bé, també. Tercera temporada i Aquesta tenim de noves. pel llibre. Sí, i això bàsicament et fa seguir regulant els lloguers, perquè, òbviament, els hem de regular perquè la intenció és baixar-ho i ho hem de fer amb tota l'energia, o fer coses com els contenidors intel·ligents, que portarà molta cua. Jo sóc d'un poble i són coses que ja veureu que no sortiran gens bé, però com la intenció és bona, s'ha de respectar i com pots criticar això? Clar, perquè si no estàs a favor de que es mori el planeta. Correcte, no? Exacte, o sigui, tot i que Xina sigui la màxima Exacte. potència i no crec que Exacte. allà divideixin molt la brossa, òbviament és una cosa que no pots estar en contra. I amb la pujada que t'han fotut a la factura de la brossa, alguna cosa has de fer veure que fas. Correcte. La pujada d'enguany ha sigut espectacular, Sí. amb el nom de l'Agenda 2030 europea. I la recaptació, l'altre dia sortia un article al Confidencial, que es veia la gràfica, que feia zup, a partir del 2023, però ja disparadíssim. Allí teniu contenidors intel·ligents, porta a porta, les dues coses, encara res? Allà tindrem els comerços en porta a porta i les persones, diguéssim, amb contenidors intel·ligents. Bueno, ànims i que sigui Déu, i moltes que la força us acompanyi. Bueno, no, però tu això no hauries d'estar content. Això són vots per tu. Sí, són vots per mi, però com a veí dels monjos ho passo malament, també. Sí, home, clar, però per arribar al poder Sí, primer... Em costa fer aquesta mentalitat de política a vegades, però sí. Bueno, però això està bé. Governar sobre les cendres dels contenidors intel·ligents. Va, segona pregunta. Quin és per tu, Aaron, el referent del wokeisme català? Aquí em passa una cosa, és que em fan... És a dir, en conec pocs perquè m'avorreixen tant i em fan tanta mandra que no els segueixo. Però, òbviament, i respondré una cosa que és en l'últim que he pensat, i és David Cid. Oh! No sé si us havia aparegut molt aquest en el test, però és que, hòstia... Hi ha cada intervenció seva que dius és que agafes dues intervencions teves i t'estàs contestant a tu mateix. Però la veritat és que el test no havia sortit massa, David Cid. No em sona. Perquè va per sota el radar. Sí, és un Fermín del Barça. Vam començar a fer el podcast, que era un mes, i ja ha anat agafant protagonisme. I és el típic protagonista que saps que marcarà la següent temporada. Que dius, aquest any en parlarem. Sí, de fet, va dir en el seu dia, si no recordo malament, Jessica Albiach, que a l'octubre
posaria el seu lideratge, no? Sí. Una mica de les bases de les 7 persones i segurament serà David Cid el que li toca. Serà molt divertit. Esperem. El tàndem David Cid, Bob Pop, però bueno, ja en parlarem després de tot plegat. David Cid, m'agrada. Aron, s'ha de tancar TV3? I quan? A veure... Jo crec que el PSC està fent molt bona feina en tancar TV3. És a dir, si tu preguntes a la població general si s'ha de tancar TV3, et diuen que sí, més persones ara que fa uns mesos que no l'havien destrossada. Llavors, s'ha de tancar TV3? Jo crec que s'ha de reduir molt el pes que TV3 té en els nostres impostos. És a dir, no l'he feta, però s'hauria de fer la divisió de pressupost de TV3 entre persones que estan cotitzant i que estan donant diners diguéssim, a les arques catalanes. I el que s'ha de fer bàsicament és reduir i deixar que noves empreses privades i noves opcions de mercat, perquè són aquelles que realment seran rentables, és a dir, jo crec que hi ha espai per a una televisió en català. Ara bé, aquesta televisió o aquest espai l'ha de cobrir directament la Generalitat amb impostos nostres? Jo crec que no. Llavors s'hauria d'auditar i s'hauria de regular moltíssim el seu pes i sobretot adaptar-lo a les noves formes d'entreteniment, com podria ser internet, tot això que sabeu vosaltres més que ningú, llavors no us donaré aquí lliçons ni explicaré aquí sobre això. No, però amb el que comentes que hi ha espai per una televisió en català, és molt difícil dir que s'està demostrant ja, però el que passa és que també es paguen impostos, que és la 2CAT que ha sortit ara, que ja està fent algun dia algunes audiències capaç de plantar-li una mica de cara a TV3. Mira RAC1, no? Quan va sortir Catalunya Ràdio, vull dir, RAC1 és líder, i ha estat molts anys líder, perquè al final jo crec que hi ha molta gent a Catalunya que si el producte és bo, és igual el català o el castellà. És a dir, vull dir, Crims és un clar exemple, o altres programes que ha fet TV3 que són sensacionalistes, grocs, com ha de ser una tele, ha de tenir de tot, O entreteniment pur, com seria el de Cull. El joc de cartes, exacte. El tema és quan tu fas la teva turra ideològica, i l'altre dia hi havia, crec que era el Marc Larroya, que deia molt bé, que deia la programació del 33 de fa 15 anys és la que es fa a TV3 ara en el prime time. Llavors passa què passa? Que fa 8, 9, 10 de share. Tens el Xavier Grasset a les 5 de la tarda presentant un poemari de no sé què, que està sortint malament, no? Totalment. Va, seguim. Aron, has estat mai d'esquerres? Aquí, no he tingut temps, de 25 anys. No, sí. Jo abans pensava que la redistribució de riquesa, tal, s'havia de... La classe mitjana havia de pagar molts impostos, s'havien d'imprimir diners, però quan vaig fer 8 anys, quan vaig fer 8 anys vaig entendre que això era impossible, i llavors, diguéssim que... Jo ho resumeixo en... Molta gent per Twitter... És a dir, jo tinc a la meva bio posa UPF... administració d'empresa. Clar, jo no puc donar la meva opinió perquè sóc el dimoni. Llavors, en el moment que comento alguna cosa, m'ataquen amb això com si jo tingués moltíssim... No, a veure, jo tinc el meu i l'únic que sé és que el meu m'ho he guanyat jo, i tot i que sigui molt i poc, tu no has de fer res amb això. Llavors, en el moment que tu acceptes això, doncs, òbviament comences a defensar coses com impostos baixos, com que els impostos que paguis, almenys els serveis que tu tinguis per aquests impostos, siguin molt econòmics per tu, i comences a defensar coses que no sóc jo qui m'etiqueto de si sóc d'esquerres o si sóc de dretes. Jo crec, al final, tinc la foto amb el senyor Miguel Anxo Bastos, que abans hem comentat. M'estàs dient que ets un liberal? T'acabes d'enterar, M'heu posat aquí entre TV3 i la motosserra, però... Bueno, de fet, el cabell et delata, no? La nostra teoria de la gent d'ordre té Si molt de... tens cabell, ets d'ordre. La gent que té molt de cabell acostuma a ser gent d'ordre. De moment, només Alejandro Fernández trencava aquesta teoria. Perquè després hem tingut Marc Arza, Jordi Aragonès, Roger Montanyola... Gent amb molta tofa. I Alejandro perquè és de barri de Sant Pedro, Sant Pablo... Però jo tinc 25, jo jugo amb altres regles, compte. En plan, jo toco fusta, no sé si és fusta, però m'abraço un arbre, si fa falta. Perquè... No passa res, hi ha vida. Vale. Aron, l'islam és compatible amb els valors d'Occident? Fer-li amb un càrrec electe està guai. A veure... Clar, això per Twitter no ho podria contestar bàsicament perquè tinc poca estona, però aquí dono una resposta i desenvolupo una mica. Vinga. Aquí el problema principal d'aquesta pregunta no és l'islam, per mi, són els valors d'Occident. És a dir, quins són els valors d'Occident?
I ara mateix, si jo preguntés pel carrer, no ens sabríem posar d'acord de quins són els nostres valors. És a dir, abans teníem l'Església, que literalment et deia això, i tothom, endavant. Però ara hi ha aquesta manca de valors d'Occident que llavors el que fa és que l'islam o qualsevol altra religió o col·lectiu que vulgui integrar-se no tingui res a assimilar. És a dir, no tenim uns valors comuns que com a societat articulen una mica la nostra societat i la nostra nació. Llavors, en això, quan ve un nou col·lectiu o quan ve nous individus amb prou força, doncs simplement es queden amb els seus i imposen els seus, però precisament per això, perquè no tenim una altra resposta. Llavors, l'islam és incompatible amb els valors d'Occident? Jo crec que com a tal són valors diferenciats, però hem de tenir molt clars quins són els nostres. Llavors, aquí, si estaríem d'acord que el capitalisme són els nostres valors, em sembla perfecte. És a dir, l'estalvi, el sacrifici, el treball... Però pregunteu això, que estem fent aquí tasses posant perquè aquests no són els nostres però, valors. amb totes les reserves del món, per exemple, la llibertat seria un valor que a Occident és prou acceptat. Sí? O almenys la idea. Vale, però sí. La teoria, no? Vale, però intenta fer una vaga amb aquest valor. A veure quanta gent et ve. Ells impulsaran vagues amb altres valors, imposaran l'agenda ideològica amb uns valors. Llavors, en això crec que hauríem de filar molt més prim de quins són primer els nostres valors i a partir d'aquí mirem si poden o no poden encaixar. La reconquesta de valors. La guerra cultural. La guerra cultural, al final és això, correcte. Doncs molt bé, fins molt aquí bé, el test. El test, no passa res. Ara anem ja a entrar amb... Ara anem tirant les nostres merdes i tu ens talles. Sí. Ets un mes. Exacte. Perquè avui podríem parlar en profunditat, però no ho farem, d'Esquerra Republicana, que demana contenció i prudència a la comissió d'investigació de la Dgai al Parlament, que es va constituir aquesta setmana passada. Això van ser declaracions de Joan Ignasi Elena, que va demanar contenció i prudència i que no volem que aquesta comissió sigui un aparador mediàtic. És a dir, que duri molt, que ningú sàpiga què passa i que s'acabi la legislatura sense cap conclusió. Per la primera cosa que no fan un observatori, potser. De moment. Vale. De moment. Primer hem fet la comissió d'investigació, que és el primer pas. I jo no cantaria victòria tan aviat. Bueno, de moment van canviar de Gaia per de Gepia, que ja va permetre els membrets i tot plegat ja canviar-ho. Clinc-clanc. Per tant, segurament unes quantes vegades més acabarà sonant això. Avui podríem parlar en profunditat, però no ho farem, de la indignació a Catalunya per les penes mínimes als violadors d'una jove discapacitada. Els fets van tenir lloc al desembre del 2022 en una nau industrial abandonada de Rubí. Un dels homes, un marroquí conegut de la víctima, la va portar fins al lloc on allí l'esperaven altres 5 persones. Els 6 acusats, atenció, han acceptat penes d'entre 2 i 10 anys de presó, tot i que s'enfrontaven a condemnes de fins a 60 anys. La rebaixa de les penes ha estat possible gràcies a un acord amb la Fiscalia i una indemnització de 30.000 euros que els agressors van abonar a la víctima. Des d'aquí, una nova victòria de l'antipunitivisme. Per tant, tota aquesta gent woke que no els agrada castigar, els nostres pobres victimaris, doncs, al final, entre 2 i 10 anys, que portant-te bé el de 2 anys, com es porti bé, li sortirà d'eure. El de 2 anys ja ni entra. Clar, és que... Jo això ho vaig comentar per Twitter. Perdó. Jo això ho vaig comentar per Twitter i vaig dir... És a dir, espero, sincerament, jo parlo de tot cor, espero que aquesta gent, quan entri a la presó, li fotin una pallissa diària. És a dir, la persona de 2 anys... Des de la moderació vas fer aquesta proposta. Estem parlant d'una persona que, com has dit, ha violat a una menor de... 6 persones a una jove discapacitada. Discapacitada psíquica. Espero de tot cor això, i ho vaig aprofitar per explicar i fer veure que la justícia privada és inclús més eficient que la justícia pública. És a dir, jo espero que aquí hi hagi una alternativa, diguéssim, a això, als 2 anys. La justícia regula sola, no? Correcte, la justícia tal qual.
Veurem, però clar, és un d'aquells casos doncs, que sorprenen, perquè una cosa és ser antipunitivista i que unes penes molt altes no solucionen res, i l'altre és que... Sí, home, però un càstig hi ha de ser, ni que sigui perquè aprenguin que això no està bé. Exacte, no sé quin al·licient per què no ho tornin a fer, aconseguim amb això. I també el que... Tornem a parlar dels valors d'Occident o què? També el que demanava l'advocada... No em sortirà el nom. De la defensa? No, l'advocada Fiscalia. Núria González, que deia no acabo d'entendre com en casos així hi ha la possibilitat de pactes entre fiscalies. És que la i això. fiscalia va a un pacte, no? no? Han de pagar i punt, que en casos d'estafa o no sé què, arribis a un pacte, doncs encara pots arribar a entendre, però hi ha delictes que no hi ha d'haver pacte, s'ha de jutjar i ja està. En tot cas, doncs, com dèiem, una altra victòria de l'antipunitivisme a Catalunya. Sí, però que en aquest cas és d'un col·lectiu vulnerable contra un altre col·lectiu vulnerable. Llavors aquí també Exacte, els hi havia explotar una mica el cap. Exacte, sí. No se sap qui ha de convidar a berenar aquí. Va, avui podríem parlar en profunditat, però no... No, sí que ho farem. Sí, aquest sí. D'un taller que s'ha fet les últimes setmanes a Barcelona i que aquest dissabte celebrarà la seva última sessió. Ui. Si esteu de peu, us recomano que us segueu perquè començaran els marejos, suors fredes, etc. Estem parlant d'un taller organitzat pel Centre de Noves Masculinitats de Barcelona. Cal dir que estem parlant d'això gràcies a la tasca de periodisme d'investigació que va fer Roger Copaire, que remarquem que no som ningú dels que hi ha a aquesta taula. Perquè Bueno, nosaltres tres segur que no, l'Aaron. no ho sabem, jo no ho soc, no ho no. sabem, però aquest rumor va sonant de que algú de nosaltres és el Roger Copaire. No som tan bons. No, és que jo sempre ho he dit, és molt més bo. Veig que llegiràs el que posava a la pàgina. És que no es pot resumir. És que jo també ho tenia preparat. Ne volia fer un resum, però No, al final l'he posat tot perquè és que és impossible resumir no es pot resumir. tanta fantasia. A veure... Com dèiem, organitzat pel Centre de Noves Masculinitats de Barcelona, és a dir, diners públics al darrere, perquè el taller aquest de Noves Masculinitats és públic, és de l'Ajuntament de Barcelona. I anem ja a conèixer millor aquest taller, que es diu Masculinitats Monstruoses, taller d'investigació escènica amb el Drag King com a eina per trobar noves formes d'existir en el masculí. És que ja no... Bueno, Vull dir, si no ho entès res, no passa res, aquest és l'objectiu. Tranquils, tirem milles, d'acord? La descripció del taller diu: masculinitats monstruoses són 6 trobades a través de les quals s'investigaran noves possibilitats de moviment i expressió de la masculinitat amb la intenció i la finalitat de subvertir allò comú o conegut del masculí per noves propostes monstruoses que desmuntin l'hegemonia a través del cos, el teatre i el drag king. Drag King. lo fort d'això és que l'Arnau ho entén, eh? Pensava que és que l'Arnau hi ha anat. No. Podria fer la pissarreta de l'Arnau i anar desgranant un per un tots els L'anàlisi sintàctic. Deixa'm dir, sobretot per la tribu, que si algú hi està interessat, ja fa uns dies, o sigui, la setmana que ve hi ha l'última sessió, o sigui, per la d'aquest any ja no hi són a temps. Però com que segur que ha estat un èxit, és probable que l'any que ve... Estarem pendents. Podríem fer una Reus. Això, i la podríem fer en altres. Bueno, ja vam acollir una exposició. Us heu de colar aquí, com el Tamayo. Clar, això no deixa de ser una espècie de secta. Sí. Us podem maquillar una miqueta, Pagada entre tots, mai millor dit, i us coleu aquí. Avui el gastarem, eh? Aquí. L'Arnau no hi pot anar, per coses evidents, però... M'hauria de maquillar molt. Carles, a més és la teva generació la que t'està Sí, però jo crec que reconstruint. a la perruca et quedaria millor tu, Guillem. Home, això sí. Però com a machos alfa, vull dir, és la teva quinta, Sí, això és veritat. Va, seguim perquè només estàvem al primer paràgraf. S'utilitzaran diferents eines properes al teatre de les oprimides per tal de connectar experiències entorn de la masculinitat amb la intenció de trobar un futur on aquesta no esdevingui un agent de violència. La creació col·lectiva de nous personatges i escenes serà l'eix transversal i la finalitat d'aquestes 6 trobades. Pot la monstruositat no ser perillosa? Per què ens fa por allò monstruós? Quins referents de la masculinitat tenim? Què ens hem apropiat de la masculinitat per sobreviure? Sembla un conte per nens petits. Jo tinc un monstre sota el llit i coses així, com a molt friqui. Va, seguim. A través d'un espai segur mixt, on es tindran en compte la transversalitat dels eixos que ens travessen, es podrà explorar les masculinitats monstruoses. En aquestes sessions es treballarà a partir d'experiències personals, per tant, s'espera que la vostra participació es faci des de l'escolta, la cura, el suport mutu, com a eines principals durant tot el procés de creació.
A més, s'analitzarà la relació entre les pròpies vivències en conseqüència amb els factors socials que ens travessen i ens oprimeixen. Mare de Déu. Té com una obsessió amb el tema dels eixos que els travessen. No sé exactament a què es deu referir, però ho diu 2 vegades. No crec que sigui l'únic trauma i obsessió que tinguin. Sembla generat. Fes-me el xat GPT. Fes-me un text que sembli una animalada amb aquests conceptes. Però explica, jo vull parlar de lo que ve després, que és el que hem parlat abans, Arnau. Per A qui va dirigit aquest taller? Dirigida a persones de totes les identitats. A partir dels 18 anys... Mira, aquí hem tingut un detall. Bueno, almenys saps clar a què es refereix. És un espai no mix en quant al gènere. No, Què? mixt. Un espai mixt... És que ja no saps ni És què. que, perdona, el meu feixisme fa... Espai mixt en quant al gènere. Que això vol dir, és un eufemisme de tothom. Clar, jo és que això ahir mirant-ho, vaig tenir una conversa, és molt bo, vaig que tenir no una passa. conversa amb el xat GPT, perquè li vaig preguntar perquè no entenia la frase que és un espai mixt en el gènere, I què et va dir? però jo li deia, bueno, pues, al final me va acabar dient que era el deliri, és un deliri semàntic woke que entra en fase terminal. Això ho diu Això el em va dir el xat xat GPT, GPT. o el Sí. groc? No, el xat GPT, però perquè el tinc entrenadet. Vale, per què? No, perquè no ho entenia. O sigui, Sabeu que va caure no sé quins servidors d'Amazon? Va ser quan va fer la pregunta. Va ser quan va fer la pregunta. clar, perquè no entenia, o sigui, un espai mixt, però en el gènere, però en el sexe no. Llavors, Perquè el sexe és feixisme. clar, el sexe... és, clar, és biològic, i per tant és feixista. no vaig entendre Clar, que el en el sexe seu no marc mental el existeix. sexe no existeix. A mi un dels apunts que m'ha fet també més gràcia del taller aquest és que diu que no cal experiència prèvia. Que sort que no exigeixin tenir experiència prèvia Però en què? En què? en masculinitats monstruoses d'investigació escènica amb drag king com a eina per trobar noves formes d'existir en el masculí. Al final, què és? Que et disfresses i fas... I vull dir, què és? És fer Què és entès, tu? intentar fer amics i ja està, és d'aquelles No, coses vull que... Ja està, és d'aquelles coses que serveix. Són coses que paguem tots perquè certa gent es pugui socialitzar i tenir amics. És que el problema és aquest, És a dir, és complicat, però no... A mi m'és igual que facin això, perquè Totalment. també fan Clar, tallers d'informàtica clar. que no m'apunto. Però el tema està... No, però el tema està... El problema aquí és que ho paguem tots. És a dir, aquest és el problema, que aquest taller estarà ultrasubvencionat Clar. i no sé si aquí apareix el grup aquest de noves masculinitats, però segurament rebin subvenció pública. És a dir, Sí. ens treguin impostos per mantenir això. Llavors, que quedi clar, diguéssim, que consti en acte que el problema és aquest, no que... I tant, que faci s'hagi Sí, dit, la clar, gent que vulgui treballar la transversalitat Endavant. que ens atravessa, Endavant. això, escolta'm... És lícit. Totalment. Totalment. I a sobre, si tots són majors d'edat, encara més. Feu el que vulgueu. Sí. Qui imparteix l'activitat? Doncs membres de la companyia Llavors, companyia transfeminista i interseccional centrada en el teatre social i comunitari. Carles, clic, sisplau. El... Home, i tant. Aquí estan... Cada cop que diu... Torna a dir companyia llavors, què més? Companyia transfeminista i interseccional centrada en el teatre social i comunitari. Això és un manual. I qui imparteix l'activitat, no et ficarem cognoms i tal, però és bastant curiós que hi ha artis, que posa entre parèntesis ella, elli, que és cofundadori de la companyia Llavors, actori i creadori escènici. Però és italiana. Això estic... Però és italiana, home. Ho estàs inventant. T'ho juro que ho he tret, o sigui, copiar, pegar, o sigui, tal qual. És com la cançó que... Saps com feies una mosca amb la I? Més o menys això. Com quan t'avorreixen, Clar. I també la imparteix la Clara, que és elli, demana que la parlem, li diem d'elli, que és creadori, escènici, drag king i educadori en el lleure. Aquí sí que em fa la neutra, al final. El lleure no té gènere. Sí. I una altra cosa que m'ha fet molta gràcia és cost de l'activitat. Activitat gratuïta amb compromís d'assistència. Pam. No, gratuïta no. Gratuïta no, algú la paga. O sigui, els assistents potser no, però... No, els assistents... Bueno, sí. Bueno, També. La Depèn. seva part proporcional, però... Depèn de si cotitzen, però sí, és evident. És com a vegades quan surt el... No. Segurament. Spoiler! Exacte. Però és a vegades que surt recurrentment el tema de la comparació amb la sanitat d'Estats Units. Aquí operar-te surt gratis. No, gratis no. A tu no has de pagar, però no surt gratis. No, jo, a part del que deia l'Aaron, no? De que al final que facin el que vulguin, a mi sí que hi ha una cosa que em molesta, que evidentment fan el que vulguin, però és la paraula transfeminista.
No, perquè al Que final... és un oxímoron, realment. Però Exacte, bueno. exacte. Llavors, sí, tant que s'omplen la boca i de moralitzar, i llavors aquí això sí que m'afecta a mi directament, que t'acusen de masclista, de no sé què, que de vols invisibilitzar les dones i tal, i jo crec que la teoria queer precisament el que fa és això. Sempre són homes. Sí, Clar, sempre són homes. Monstres. Anem a posar els punts sobre les is, sisplau. Són molts punts, ja ho has vist. Fundadori, escènics... Potser estem fins demà. Vinga, va, avui podríem parlar en profunditat, però no ho farem, evidentment, de la vaga per Palestina. Una vaga que va tenir un èxit sense precedents. Oh, sisplau. Anava a dir, què està sonant? De la Malasella. Què és això? Això és la cançó de la flotilla. La banda Que sonora... tenen cançó. Bueno, Se la van fer, Se la van fer. fer. És un que ve el millor moment. Hòstia, tu t'agrada el titirití, no? M'encanta. Ara. Això és ells cantant. el Marco. Sí, se van gravar, se van fer un reel. La Barbie Gaza, no? Era que va fer un... Sí. Va fer un... Tu ara algú que es desperta d'un coma li dius aquesta gent deia que anava a aturar un genocidi i diu, què m'estàs dient? És increïble el tall aquest. Va, vaga per Palestina. Èxit sense precedents, sense dades del sindicat, pel que sigui, crec... Pot ser que estiguem davant la primera vaga que els sindicats... No, ningú. Sí, però normalment els mitjans fan ressò del... I si no pregunten als mitjans, no? Però a veure... Vull dir... Guillem, amb quin món viu? És que després en vull parlar Sí, d'això, vale, perdona. En tot cas, Com les enfado. úniques dades que hi ha és Sanitat va tenir un èxit del 0,5% de seguiment i Educació a l'1,83%. Això vol dir que tota la gent que no va fer aquesta vaga estan a favor de que matin nens palestins. Correcte, i celebren. No Celebren. només estan a favor, sinó Sinó que que ho ho celebren. Feixismes. Bàsicament, volia parlar de la vaga per Palestina per fer-me ressò d'una frase que va dir aquell dia Xavier García Albiol, alcalde de Badalona, que li van preguntar com estava anant la vaga per Badalona i va dir, escolti, el sector productiu de la ciutat no està per perdre el temps. Ras i curt. Va, seguim encara amb el... Avui lliguem els temes, ja veureu, perfecte. Avui podríem parlar en profunditat, però no ho farem, d'Ada Colau, que atribueix a la flotilla la pau a Gaza. Pues, perdona, encara em sembla molt que no se l'atribueixi a ella mateixa. A ella sola. Saps? Vull dir, ja almenys hi ha una mirada Quasi més àmplia. col·lectivitzat l'èxit Exacte. és un detall. Ella va dir que la flotilla formava part d'una mobilització social que ha obligat a la comunitat internacional a plantejar un alto el foc. És a dir, Donald Trump estava pendent de veure què passava amb la flotilla per forçar aquest acord de pau. Des d'aquí podem inaugurar la candidatura d'Ada Colau pel Premi Nobel de la Pau 2026. Home, I el d'Economia, ja també. Tots. Que no vulgui el de Medicina, també. També. De fet, que canvi el nom a Premi Colau. Premi Colau. El Premi Colau de la Pau. Premi Colau de la Pau. Clar, Ets molaria Premi bastant. Colau. Queda millor i tot. Va, seguim amb a l'àrea d'influència, perquè avui podríem parlar en profunditat, però no ho farem, jo crec que serà la sèrie de la temporada. Jo crec que aquest any, cada dimarts, tocarà parlar una mica de... Pop. Barcelona en Comú modifica el codi ètic de manera que Ada Colau pugui tornar a ser candidata. El procés de primàries de Barcelona en Comú jo crec que serà el tema central de la temporada. La formació també vol flexibilitzar el límit salarial, perquè ja que ens hi posem, doncs home... Perquè ells cobren tot, que és la gran mentida de partits polítics. Et diuen, no, és que jo cobro 2.200. No, tu cobres el que et toca. Després, amb els teus diners, els pots donar a Càritas, a l'equip de futbol de ton fill, amb els monstres o al teu partit. Però tu em costes el mateix, siguis de Barcelona en Comú de la CUP que del PP, de Vox o d'Aliança o del partit que sigui. Exacte. La Colau dona la Fundació Ada Colau, Clar, que és com es diuen els comuns de Barcelona. Exacte. Segons Barcelona en Comú, la modificació, i cito textualment, no es fa per ningú en concret. No. El tema és que canviaran 3 mandats, que és el màxim que hi ha ara, per 12 anys. Perquè Ada Colau, com que ha plegat a mig mandat, són 10 anys, doncs llavors tindrà 2 anys per... Jo crec que es podria presentar, estar un mes, plegar, i així poder-se anar presentant a totes les eleccions fins a mai. De totes maneres, perdona, és que ara ho estava mirant, això ara em sonava, això el PDeCAT ja ho va fer per poder mantenir el verbatet dintre també de la roda que gira. És el voler ser la nova política fins que ha passat el teu temps i dius, per què he de ser nova política si això és un rotllo, soc sistema? Pel PDeCAT no crec que vulgui ser molt nova política, no? Però va intentar durant un temps, quan va dir la nova Convergència, farem coses noves i modernes, així els hi va anar al PDeCAT, per cert, M'esteu dient que el verbatet ve de Convergència? Ve de Convergència, diu. Junts per Catalunya... És el mateix. No, però si no paren de dir que no. No ho haguessis dit mai, no? Ostres, primera notícia.
Avui podríem parlar en profunditat, però no ho farem. Seguim amb el mateix tema de Bob Pop, perquè Barcelona Comú comunica a Bob Pop que si vol optar a l'alcaldia s'ha de buscar una parella de candidatura, perquè els comuns... I ja sabem on busca les parelles, Bob Pop, no? I, a més, segurament no preguntarà. No. Segurament. No. Presumptament. Bueno, això ho va dir ell. Sí, Ho va dir ell. Que havia abusat de nois drogats per tenir sexo. Sí, això ho va dir. Per tant, no estem atribuint cap delicte a ningú. Els comuns a Barcelona remarquen que la idea és proposar un tàndem electoral amb dues figures destacades però col·laboratives per evitar hiperlideratges. Ha de colar Bob Pop. Ho veig, de debò. Mira, és que estava a punt des d'aquí demanem el tàndem ha de colar a Bob Pop. Ho tenen tot. Però un càsting, que faci un càsting. Un càsting públic per trobar parella, jo. I un càstig, també. I que decideixen un karaoke, no? Cantant, com OT. Que és per vindre grupal, les tres que es presenten. Amb un jurat que no, Rejón, no? Sí, per dir un, no? El primer que... Això. Una cosa que m'ha fet bastanta gràcia és que el partit que canvia el codi ètic perquè Ada Colau es pugui tornar a presentar vulgui fer això dels tàndems per evitar hiperlideratges. Què dius? Home, no sé. En tot cas, per si no n'hi havia prou amb tot el tema de procés de primàries per decidir candidat de Barcelona en Comú, arriba aquest altre tema que podríem parlar en profunditat, però no ho farem, de Podem, que vol presentar-se amb una llista pròpia a Barcelona l'any 2027. La formació vol tenir la seva marca a tants municipis com sigui possible, és a dir, entre 7 i 8, al marge dels comuns. Però, atenció, no descarta aliances amb altres partits com ara Esquerra Republicana. Això qui ho diuen, ells o Rufián? És igual, Podem. No, ho diu Podem. Ja ho havies dit. Sí. Rufián ja no parla de Barcelona. Exacte. Rufián Li queda molt Parla lluny. de l'oli de Jaén. Crec que és diputat per Mèrida, ara ja. En tot cas, curiós que Podem descarti presentar-se junt amb els comuns, però en canvi miri de presentar-se amb Esquerra Republicana. Molt a favor, com més llistes d'aquestes millor. Exacte. No? Bueno, sí, perquè és com tu les divideixen ells municipals, com més friquis es presentin, sí, això millor per tu. em va bé, sí, correcte. Dividir el seu vot em va bé. Exacte. Això és pensar com un polític, és com el dels Sí, contenidors. això ja... I ja està, tinc més temes, però tampoc no cal que el programa d'avui duri 3 hores. No. Perquè tenim un exalcalde de la CUP demanant il·legalitzar Aliança Catalana, el Pepe Álvarez que diu que els autònoms són uns privilegiats i que estan guanyant molts diners, el Josep Rull que diu que la fragmentació de l'ecosistema informatiu, és a dir, la pluralitat informativa, fomenta la polarització. Bé, teníem més cosetes, però crec que no cal... Quin mite, Pepe Álvarez, eh? És a dir, no, és com una vaga general. El sindicat, és a dir, el sindicat fent una vaga pel govern. He acabat la secció amb Pepe Álvarez i Josep Rull, que sumen entre els dos 4 mesos cotitzats en tota la seva vida, segurament. Va, fins aquí l'actualitat de la setmana. Guillem, seguim amb actualitat, no? Sí, seguim amb actualitat i a partir d'actualitat un joc que us he preparat a vosaltres tres. Vamos! Ja sabeu que aquest podcast es construeix a base de les fixacions que tenim cada un de nosaltres, i en el meu cas és el periodisme, i concretament el de casa nostra, el que em treu de polleguera. Fa una setmana, amb la falsa vaga general, vam tornar a viure episodis periodístics a vergonya aliena. Vam poder llegir cròniques al Nació Digital on s'afirmava, ojo, que la manifestació de la vaga general recordava les grans mobilitzacions del procés. Tot i que dimecres passat hi van anar 15.000. Imagina't, Recordaven vagament. Clar, el periodisme subvencionat i públic, és a dir, el mateix, va decidir explicar-nos amb entusiasme una vaga que va tenir un seguiment menor al 0,5%, un fracàs sense cap mena de dubte, com deia Estornau, i amagat deliberadament pels mitjans. En lloc vam llegir aquestes dades que us deia, és a dir, l'endemà de la vaga cap mitjà va retre comptes als organitzadors de la vaga preguntant quin era el seguiment de la vaga i per tant valorant-la, no? Vull dir, lògic, si no hi ha ni un 3% de seguiment de la vaga ha estat un fracàs. Exacte. Doncs no ho vam poder llegir en lloc, perquè la premsa subvencionada juga una altra cosa. I no penso continuar, no val la pena, a l'haver-hi una part positiva, de tot plegat. Aquest seguiment tan alt d'una jornada minoritària ens va permetre viure i descobrir grans personatges. Això, sumat a la flotilla, ens regala grans moments que no veureu a l'APM, però sí a la Catalunya Walk. És per aquest motiu que us proposo un joc a vosaltres tres. He portat 6 vídeos, la majoria sobre flotilles i la vaga general, i us posaré tan sols un fragment d'aquest vídeo. Vosaltres, i la gent de casa, heu d'endevinar com segueix. És a dir, què diu el personatge? El primer vídeo de tots és del Sergi Parelló. Jo no jugaré perquè com que he fet els vídeos ja sé les respostes. És per l'Aaron i per mi. És per l'Aaron i per tu. El primer de tots és Sergi Parelló. Sergi Parelló, no sé si el coneixeu. Qui sou? Qui sou? És el líder sindical de l'Intersindical. És el sindicat... El que era el teu sindicat, no, Arnau, abans?
sindicat de la CUP, no? Seria el resum. Jo no sabia qui era, però LinkedIn, ell diu que és Organizer, Spokespersonal, Global Justice i Project Manager de la Intersindical. Ho fica així. Que tingui LinkedIn ja és molt, Sí. Sí, jo també m'ha sorprès. El bo és que des del 2004 no té una altra feina que ser líder que treballar per la Intersindical. És que cansa molt, El dia de de la vaga general feia aquestes declaracions. Endavant, Carles. No és un fet aïllat, el genocidi que es pateix a Palestina. Aprofitant l'hora de reaccionar aquí a nivell internacional, cal que entenguem que s'envalentona doncs, les posicions més reaccionàries, més de dreta, més d'extrema dreta, per poder vulnerar els drets de tothom, els drets socials, els drets laborals, els drets nacionals, arreu del món. Per tant, no és només una vaga per Palestina, és una vaga per... És una vaga, diu, no és només una vaga per Palestina, és una vaga per... les noves masculinitats. No me'n recordo del primer que ha dit. No se l'entenia. Ha dit que... Ahir diu que al final diu que és una vaga molt important, bla, bla, bla. El Schuster... moltes coses. M'he recordat a Schuster, per cert. I diu, no és una vaga per Palestina, és una vaga per... Per la igualtat. Sí, per la igualtat. Carles? Arreu del món. Per tant, no és només una vaga per Palestina, és una vaga per Catalunya i és una vaga per la humanitat. Quasi. És una vaga per Catalunya o per la humanitat? Hòstia. Una vaga per la humanitat. Error. Tio. Hòstia. Què us sembla? O sigui, bueno, el que passa molts cops quan fem, com diem, notícies que podien haver estat porres, que ens quedem nosaltres curts a qualsevol cosa que podries haver imaginat per la humanitat, O potser estan preparant ara una altra vaga per totes les accions que està fent Hamas, crec, ara al tornar a la franja. Potser. Això ja no és per la humanitat. És un spoiler. Això ja no els importa, ja no és per la Mentre humanitat. no molesti a Pedro Sánchez, és probable que hi hagi una vaga. El segon vídeo, és espectacular, pell de gallina. És com fer ideologia en tots els àmbits, com convertir una televisió pública en una eina al servei dels teus partits. Perquè després diguin Dordaci, endavant amb el segon. Hoy tenemos una invitada que no necesito ni que os diga el nombre ni nada porque no le hace falta ningún tipo de presentación. Vale, això és un nou programa que fa l'Hernán... Inés Hernán. Inés Hernán, a la 2, que es diu... No, que es diu... No, Enar Álvarez. És Enar Álvarez. Enar Álvarez. Vale? És un programa nou... Això, a Twitter, jo veu un època... És un programa nou d'aquesta setmana de la productora de l'Évole, vale? I heu vist la presentació, és una convidada molt especial, sembla com un late night. Qui creieu que és la convidada d'aquesta nova programa? Bob Pop. Home, per la presentació podria ser, jo que sé, Rosalia o alguna cosa així. Diu és una invitada. Vale? I Bob Pop. la invitada diu... Vale, no, perquè jo anava a dir Samantha Hudson, però llavors també descartat. Digo, hoy tenemos una invitada muy especial, una invitada que no necesita ningún tipo de presentación. Santa Olaya, aquesta que està a totes bandes. Sara com es diu? Santolaya. Podria ser. No, jo diria Samantha Hudson. Samantha Hudson. A veure qui és la convidada especial d'aquest Late Night. No le hace falta ningún tipo de presentación. Por favor, que pase. Mireu la gent aplaudint de peu, La coneixeu o no? Que la coneixíeu. La tinc vista d'alguna cosa. Què us sembla, algun lloc... Bueno, Tele Sánchez, no? No és màgia, què és? Són els meus impostos. És que clar, això està a la 2, no? Sí, productora de Jordi Évole. Devia ser encara l'única cadena que li feia falta passar a Ada Colau des que va arribar. Des que va tornar. Llavors, bueno, està bé, perquè Sí, no està malament. Jo ja trobo bé que es doni visibilitat a gent que normalment es silencia als mitjans Exacte. de comunicació. Això està començant. Tercer vídeo. Dimecres van viure una vaga general on pocs milers de persones van pretendre que milions deixessin de fer la seva vida. El dret a vaga s'ha convertit en el dret a putejar qui no vol fer vaga. I d'aquí l'emprenyamento de la gent real, el ciutadà de carrer, el que no surt a TV3. El millor exemple, aquest vídeo. Endavant. Això és el que li diuen la vaga general. Ja veieu quanta gent estan tallant la carretera i tots els que estem aquí. Ja veieu quanta gent està tallant la carretera i tots els que estem aquí. Com segueix? Què Com diu? segueix? Fills de puta. Volem anar a treballar, no ho sé. Això és el que li diuen la vaga general. Ja veieu quanta gent estan tallant la carretera i tots els que estem aquí, que volem anar a treballar, que volem fer la nostra vida. Mira. Molt bé, bravo. Grande Aarón. És brutal el vídeo, Vull dir, és un... Realment, el pots tornar a posar, No. Carles? Val, doncs no podem tornar a posar. Ja està. Next. Davant d'ells. Sí, el grava el grava i diu... No, diu, volem anar a treballar. Veieu quants estem? Perquè era un munt de gent en una carretera tallada i un piquet de 10 persones putejant a desenes de treballadors que volien anar a la seva feina.
Sí, és el que dèiem de putejar la Catalunya productiva. A més, segurament alguns d'ells devien ser autònoms que van tenir una setmana molt entretinguda, els autònoms. Avís a tots els seguidors del canal de YouTube de l'Arnau que l'expressió la Catalunya productiva l'aniran seguint, no? Ha agradat, a la gent li ha agradat. La incorpores. Exacte, sí. Molt bé, l'altra cara, no? El podcast de l'altra cara. Ah, sí. La nostra competència, molt bé. No, broma. La nostra competència que va fer moure aquest podcast, de fet, si ho fem en dimarts. No, però molt bé, el primer capítol, molt bé. Sí, perquè... Bueno, i demà fem una falqueta. Sí, demà pels Patreons. Demà pels Patreons. Hem de tenir un detallet per ells. I si no, dijous obert. I un convidat molt especial. Sí, que ja ho podem explicar. Si no hi ha res de nou, perquè al final gravem demà, el nebot de la Núria López, la cuinera de Mas d'Enric, que van assassinar mentre treballava a les cuines de la presó, doncs parlarem amb ell per recordar una mica el cas, tot just el dia que seria l'aniversari de la Núria, no? I que no s'oblidi aquesta injustícia que es va viure a la presó de Mas d'Enric. Totalment, endavant. Això al canal de YouTube de l'Arnau, el dimecres Patrons, dijous els altres. Correcte. Aquí a Catalunya Go anem al quart vídeo, és un dels meus preferits, heu parlat de Bob Pop, doncs anem amb Bob Pop. Imagineu-vos si el tio és friqui que els comuns han corregut a canviar el suco diètic, com explicava. No sigui cas que el personatge guanyi les primàries. Ojo, que es veu que sap parlar català. Endavant. I aprendre de la política, i si a més puc explicar les coses que jo estic aprenent al rest de la gent que m'escolta, jo tinc la sort, el privilegi... Jo tinc la sort, el privilegi... De què? De què té la sort i el privilegi? De ser amic d'Ada Colau? Jo tinc la sort, el privilegi... M'hi sumo, abstenció, que és el que faig a vegades als plens. D'haver cobrat milers d'euros. I aprendre de la política, i si a més puc explicar les coses que jo estic aprenent al rest de la gent que m'escolta, jo tinc la sort, el privilegi de tenir un espai on parlar i explicar les coses. I m'agradaria molt explicar tot el que jo estic aprenent a la gent que m'escolta. Uau. Imagineu-vos... Però quin interès té que la gent sàpiga el que està aprenent? Jo només m'imagino el debat de política i ell parlant d'aquesta manera. Imagineu-vos. Jo tinc la sort, el privilegi... Yolanda Díaz, els debats electorals a les municipals de Barcelona serà escandalós, perquè d'augment tenim Collboni i l'Elisenda Alemany i també Gonzalo de Oro i Cirera, però la resta de Junts encara no se sap qui presentarà, els comuns tampoc, serà Però veieu divertit. que hem de recolzar Ada Colau des d'aquí. És a dir, com es presenti aquest personatge, Home. Barcelona serà irrecuperable, eh? Però que es presenti no vol dir que guanyi, però que es presenti jo trobo... Sí. Jo des d'aquí faig bastanta campanya. Molt a favor. Us extén una temporada, però... Bueno, no, una legislatura... O sigui, és un mandat. Però la paraula l'il·lustre senyor Pop. Ja, però perdem Barcelona, que crec que és important. Ja està perduda, no? Perduts per perduts tenir contingut, home. És impossible que el senyor Pop guanyi res. Vull dir, ni... Home, va guanyar un programa a la Corpo pagant entre tots. 200.000 euros, per aprendre català, i s'ha demostrat que ha après català. Van estar ben gastats, tio. El tio que deia que parlar català era classista i ara que vol ser candidat va a la tele parlant català. Bueno, però tonto no ho és. Vull dir, pots opinar, però... Cinquè vídeo, va. Un dels mites de la flotilla és el desconegut fins fa res Jordi Corones. Regidor a l'oposició, 79.000 pavos al mes i un clar exemple de gent que viu de puta mare sense saber fer massa res. Vegeu aquest vídeo i a veure si em podeu dir la seva resposta. Endavant. Jordi Corones, i a la feina quan es reincorpora? Jo crec que la resposta és quina feina. Jo crec que surt amb tema de Palestina i evita la pregunta. Jordi Corones, i a la feina quan es reincorpora? Bueno, jo em considero reincorporat. Jo sento que el que he fet forma part de la feina. No sé si he deixat la feina durant un mes. Jo no ho considero que ho hagi fet així. És que, és a dir, hi ha un moment en què diu jo em considero reincorporat, jo em considero que no he deixat la meva feina, simplement l'he fet a un barco. Telework. Aquest tall... Telework. Aquest tall, el bo és que en la mateixa resposta acaba dient... Primer diu que jo considero que he seguit treballant i després diu jo no he anat a la flotilla representant l'Ajuntament ni res. Clar. Llavors, o treballaves o no treballaves. I una cosa sorprenent de Jordi Corones, perquè vaig fer un vídeo sobre ell i vaig buscar una mica aquest senyor d'on venia. Ha estat molts anys a la privada, aquest senyor. O sigui, potser fa 10 anys que està fotut a la política, però vull dir, no estem parlant d'una Laura Vilagrà, d'un Pere Aragonès, o gent que ha estat... Laura Vilagrà, en Pau descansi.
En què estrella estarà un altre Bueno, cop? d'estar de gerent d'un Consell Comarcal. Sí, exacte. El Bages, creu, o alguna cosa així. 11 propietats avui a Catalunya. Algú que ha fet un tuit, perquè el Rufián diu que no es pot especular amb les cases, una persona una casa, a l'Aula Vilagrà 11 immobles. Segur que se les ha guanyat. Exacte, tio. No jutjarem aquí. Darrer vídeo, un bonus track. No és Catalunya, és Madrid, però és que per mi és brutal. És un veneçolà es troba una manifestació comunista a Madrid. I mireu què passa. Endavant. Una casa en Caracas, ¿quién quiere una casa en Caracas para que vivan el comunismo? ¿Quién quiere una casa en Caracas? Vénganse, comunistas, para Caracas, vénganse. Què els hi diu, per acabar el vídeo? Jo crec que ara sí, no? Els diu hijos de puta, no? O iros a Caracas a defender el comunismo. Una casa en Caracas, ¿quién quiere una casa en Caracas para que vivan el comunismo? ¿Quién quiere una casa en Caracas? Vénganse, comunistas, para Caracas, vénganse. Aquí en Madrid todo es fácil ser comunista, gilipollas. No anava desencaminat. No, però està molt bé la resposta, no? Aquí a Madrid és fàcil ser comunista. Hòstia. Mare de Déu. Curiós. Bueno, fins aquí Ha passat el a Madrid, joc. però podia haver passat a Barcelona perfectament. Exacte, és el defensor de l'espectador de l'APM, versió d'ordre. Molt bé, m'ha agradat aquest joc. Ho podríem fer més sovint, Sí, no? el farem més sovint, va. Molt bé, perquè material n'hi ha de coses d'aquestes. Sí, crec que cada setmana els aniré portant el friquisme el que no ensenya TV3. El que no ensenya TV3. Molt bé. Seguim amb... Som-hi. Carles. A mitges. Ja, abans de la pregunta. M'estàs dient que parlarem una mica d'educació? Avui farem una mica d'interseccionalitat, que això que t'ha agradat tant a tu, que parlarem una mica d'educació i de teoria queer. Ja sé que així dit junt... Lluites compartides. És una mica lleig, però... A veure, de totes maneres, va, començo. Dic, abans de començar amb la meva secció, o el que sigui que faig aquí, m'agradaria que sabessis, Aron, que jo no vaig saber fins ahir al migdia que avui venies de convidat. Això és mentida com una catedral. Jo no ho sabia, però bé, és igual. Mentida com una catedral. A mi no se me va informar amb els canals oficials. Clar, llavors, jo setmanes que ho sabem. Què vols, un burofax? Quan algú té la gentilesa i la valentia de venir-nos a visitar l'estudi, sempre intento fer una secció una mica adequada, pensada precisament pel nostre convidat. Però avui ho lamento molt, però no ha sigut així. Però bueno. La meva idea inicial per avui era parlar-vos de les declaracions d'una de les folclòriques que ha brillat amb llum pròpia durant temps a l'Star System català. Parlem molt de l'infern que han hagut de suportar els nostres herois de la flotilla quan van ser capturats per les forces satàniques d'Israel. Molt s'ha parlat també del tracte que es dona als presoners de Guantánamo o a les presons de Bukele, però res comparat amb la tortura que hem hagut de patir durant 15 anys a Catalunya. Parlo, per si encara no ho heu endevinat, del malson que ens ha suposat compartir espai i temps amb Charango. Un grup que a base de repetir 5 paraules, llum, somnis, camins, llibertat i amor, s'han guanyat una estrella al passeig de la fama de la Catalunya Walk. Que, per cert, un dia, no sé si ho parlàvem amb tu, Guillem, que un dia hauríem de parlar de tota la bombolla dels grups també subvencionats catalans, que també té a la Marinera, i tu, a l'Ajuntament, amb festes majors i preus inflats... Domino. Això també... Que els grups de música no surten al portal de subvencions, surten al de contractacions. També et dic que jo estic molt a favor dels nous grups de música que és a dir, ara tenim la gran sort que un gran tant per cent de grups de música en català han decidit que no en fa política i fan música, i per això omplen. És a dir, ara tenim grups que han omplert el Palau Sant Jordi sense una iniciativa privada, des de Boques Grasses fins a Figaflaues o els de Tietz, i per tant super a favor d'això. Però a festes majors també n'han fet unes quantes. Però això és culpa dels ajuntaments que en paguen, també. Sí, no, està clar. Bueno, i aquí hi ha una xarxa d'empreses que et mouen, mira, contracta'm a mi, no? Està correlacionat, de fet, això hi ha un estudi que ho diu, portar un millor grup a les eleccions, és a dir, a la festa major abans de les eleccions, amb treure millors resultats. Es va fer un estudi i es veu que contra més et gastes en la festa major, més resultats. I aquí portaràs, doncs, el 2026, qui portareu? Algú de l'estil Bebetrix o alguna així portaré a Santa Margarida. Bueno, en tot cas, nosaltres seguim amb Charango, no? A les seves lletres tots són llums que il·luminen, camins que caminen, un mar que ens abraça i una vida que m'estima. I no falla, sempre festejant, filtrejant sempre amb la paraula revolució, perquè es veu que revolució és una paraula que si la repeteixes molt cops, al final sembla que n'estiguis fent una. Però el nostre protagonista, en aquest cas, que és el senyor Alguer Miquel, que era el cantant de Charango, sap molt bé que no hi ha res més revolucionari que lluitar contra el sistema, tocant per l'Ajuntament de Barcelona, amb subvenció de la Diputació i patrocini del 3C.
Charango pertany a aquests grups capaços de convertir una manifestació en una classe de zumba. En definitiva, un grup que ha intentat fer d'aquest món un lloc millor i a fe de Déu que ho han aconseguit, sobretot des de que es van retirar. Us preguntareu per què aquesta rajada avui tan gratuïta de Charango. Pues per mi, l'altre dia em va tocar els ous, perquè vaig sentir unes declaracions del senyor Alguer Miquel a RAC1, que es veu que aquest noi ja fa un temps que és un activista de pedra picada i fa un temps que està a Cisjordània. Bueno, com a mínim hi és. Sí, a mínim hi és. L'han deixat entrar amb ell. Quan va tardar en arribar? Amb un avió, probablement. Va entrar com la gent normal, no? Amb un avió. Vale. El tema és que ja s'ha convertit en un expert i llavors un tio com el Basté no ha volgut deixar passar l'oportunitat de parlar una mica i fer bullir una mica més l'olla de les coses palestines. Amb la conversa ja avançada, la nostra amiga, l'Alguer, va deixar anar una perla que, si no fos perquè ja sabem com són, n'hi hauria per denunciar-lo. Us poso el tall. Molt punitivista t'ha quedat això, Carles. Us poso el tall. Però és que són coses tan bàsiques com que entendre que la teva vida a Catalunya té un impacte global devastador i que això que et sembla que passa lluny no hi passa. I que si tu encara tens els diners al Banc Santander, al BBVA o a la Caixa, estàs apretant el gatell. I si no vols mirar cap aquí i no vols saber això, doncs crec que... Una mica bèstia, això, si tens els calés en un lloc estàs apretant el gatell, una mica bèstia, no? Fins i tot primer que diuen gatell, quan és gallet, que això no... Però bueno... Però com de passat de rosques has de fer el comentari perquè el Basté digui... Hòstia... Com el Basté, que té milions d'euros, diu, ara què he de fer? Si no ens fico caixa enginyers, que no me n'enfio. Aquí està el BBVA, que era un anunci de la OPA del Sabadell, en contra, no? Bé, això us ho volia compartir, però com ja he dit, no en volia parlar en profunditat. Avui del que us volia parlar és d'una lluita compartida, com hem dit abans, amb la presentadora d'aquest humil podcast. Avui, Arnau, barrejarem una mica d'educació amb una mica de teoria queer, no? A veure què pot sortir malament. Pensareu que m'he tornat boig, però no. Us vull parlar de l'ESIC. L'ESIC és l'enquesta d'educació de salut i social dels infants a Catalunya. En un compromís fèrrim al periodisme, la Catalunya GOC, gràcies a una font que, com és normal, s'ha volgut mantenir l'anonimat, hem tingut accés al document sencer de l'enquesta. És una fantasia. L'enquesta és real, el document és real. D'entrada, podem fins i tot aplaudir que des de l'escola, des del departament, vulguin conèixer de primera mà com està la mercaderia amb la que tracten, no? El problema li veig amb el target a la que va destinada aquesta enquesta. Són infants de 10 o 11 anys, és a dir, de 5è de primària, una enquesta que si ja d'entrada avises que és anònima, no sé quina fiabilitat pot arribar a tenir, però vaja, no prejutgem els nens, o les nenes o els nenis, que al cap i a la fi ja sabem que diuen que aquests i els borratxos sempre diuen la veritat. Cal dir que crec que és un encert per part del departament que per fer aquesta enquesta hi ha PIN parental, o sigui, demanen permís previ a les famílies, tot i que les famílies no coneixen el contingut de l'enquesta, suposo que és per no poder preparar les respostes, però demanen permís si el nen pot fer o no pot fer l'enquesta en qüestió. Si us sembla, ja que no he tingut massa temps de preparar res, pel nostre convidat he preparat un recull de les millors preguntes i tu, Aron, me les vas contestant. Farem així un format entrevista íntima. Té 25 anys, vull dir... Sí, podria haver sigut subjecte d'aquesta... Jo crec que te les sabràs. Sí? Són tipoters, però si em vols anar justificant respostes, també tot això que tindrem, i així també aprofitarem per conèixer una miqueta més el nostre convidat. Arnau, tens permís per interrompre i cagar-te amb el que vulguis les vegades que Segurament aniràs necessitis. bufegant, simplement. Però són de cultura? Què són? No. No, tant de bo. Així de pas, et coneixerem una mica més personalment. Recordo, és una cosa que aniré fent, aniré recordant que són per nens de 10 i 11 anys. Vale. La primera pregunta no té massa cosa, no? Que és, ja sé que ens ho has dit abans, però Aron, quin any vas néixer? Llavors aquí he adaptat les respostes amb ell, no? Que és el 1998, 1999, 2000, 2001 o 2002. Cap d'aquests o no ho vull dir? Un apunt, és al ser una d'això de l'escola pública et donen les respostes. Però no estresséssim els nens de 5è. És com el dels dictats preparats. Exacte. Del 2000, encerclo. Del 2000, molt bé. Del 2000. No, aquesta pregunta només l'he posat perquè m'ha fet certa gràcia. En una classe de 5è de primària, que
tots són del mateix any. No, hi ha repetidors ja, eh? Sí, home, N'hi ha que fumen. però Que ja N'hi ha que fumen. Ja no, això a la nostra època sí que hi havia repetidors, ara ja no. Posant pel cas que hi hagués un repetidor o que hi hagués algú d'alguna classe anterior que l'han avançat, hòstia, però que hi hagi 5 anys de marge, o sigui, és el que diu el Guillem, potser sí que hi ha un nen de 5è nen que ja s'afeita. Clar. Saps? Bueno, és una xorrada, però me va fer riure. Va, seguim, que ara això ja es posa interessant, no? Repeteixo, són per nens de 5è. Aron, com et sents? Et sents un nen? Et sents una nena? No sé si no saps si et sents un nen o una nena, no ho saps o no ho vols dir? Però això és puntuable? O sigui, això és pel nen... Això el nen ho ha de contestar. Sento un nen. Et sents un nen. Si el anem coneixent una mica millor. Clar. Molt S'ha bé. de fer l'inici, cada convidat. Sí, és el test. Molt bé, Aron, ara ja sabem que et sents un nen. Això és com et sents tu, però aquí va la següent pregunta. Quan vas néixer, van dir que eres un nen, una nena o no ho vols dir? No ho diguis, per si de cas. No em fotré, hauria de preguntar a mons pares, no sé. Si no ho saps, no responguis. No, però aquí l'opció de no ho saps no hi és. És o no ho vols dir o un nen o una nena. Tu què et van dir que eres? Me la jugaré, eh? Jo crec que nen. Et van dir que eres un nen. Com a advocat, jo t'he d'anar dient... Però, hòstia, que li preguntin a crios de 5è de primària quan vas néixer... Què et van dir que eres? Aron, seguim. On va néixer el teu pare o mare número 1? A Catalunya, a la resta d'Espanya, fora d'Espanya, no ho saps, no tinc aquest pare o mare o no ho vull dir? Si on va néixer el meu pare. Bueno, pel teu pare o la teva mare, perquè potser tens dos mares. Que és porter. A Catalunya. A Catalunya. Vilafranca del Penedès. I, Aron, on va néixer el teu pare o mare número 2? A Catalunya, a la resta d'Espanya, fora d'Espanya, no ho sé, no ho tinc, vale. o no ho vols dir? Que són... Vale. També a Vilafranca del Penedès, tot i que era de Santa Margarida dels Monjos. Vale. Si en aquest cas massa binàries. Entenc que és pare i mare, no? Però hi diuen pare número 1 i número 2. Depèn del que tinguis tu. Nosaltres no sabem si tens dues mares, dos pares... O una mare sol, o monomarental, monoparental... O una persona no gestant... Menstruant... De les muntanyes. Lactant. I he trobat a faltar la pregunta. Com se sent la teva pare o mare número 1? Així tota la família. Tens cosí? Sí, com es sent? I quan va néixer? Seguim. Aron, imagina't que aquests punts, no, ja del 0 fins al 10, són famílies i que el 10 hi ha les famílies que tenen més diners i el 0 les que menys. On diries que està la teva família? Sembla una mica broncano, això, preguntant pels diners. Sí, una mica els diners. La segona pregunta ja, al 5. Al 5. Clar, molt bé, sempre. Molt bon polític. Com a polític. Molt bon polític. Aron, et recordo que ara ets un nen que estàs a 5è de primària, vale? Tens 10-11 anys. Hipnosis. Has fumat tabac alguna vegada? Sí, he fumat tabac. Has fumat tabac alguna vegada? No ens referim a una sola calada, sinó a fumar almenys unes quantes calades seguides. A 5è de primària. I les opcions és, no he fumat mai, ho he provat alguna vegada, fumo de tant en tant, fumo quasi cada dia o no ho vull dir. O cigarro amigo, falta. O dona'm el mòbil. Cada dia, hòstia, tio. No he fumat mai un cigarret de tabac. Però ho has provat alguna vegada? Alguna calada. Bueno, doncs per això per un nen de 5è, per un nen de 5è no està bé, eh? Bueno. M'estàs jutjant? Com et sents fumador? Aron, has utilitzat alguna vegada una cigarreta electrònica o vàper? Sí, això sí. Sí. Fumo. M'imagino al 5è de primària fumant a l'hora del pati, saps? Hi havia un personatge del Simpson o alguna cosa així, no?, que fumava i era un nen. Seguim. Aron, has begut alguna vegada a la teva vida almenys mig got de qualsevol beguda que porti alcohol? No mai, sí, alguna vegada a la vida, sí, en els últims 12 mesos, això vol dir que seria un nen de 9 anys, sí, en els últims 6 mesos, sí, en els últims 30 dies, o no ho vull dir? He begut. És penedesenc. I als 8 anys es foten cava. Exacte, directament, de fet, el bateig és amb cava. Xumet, no? Sí, directament. Aquesta pregunta suposo que t'agradarà per la presentació que t'ha fet l'Arnau. Recordem, un nen de 5è de primària. En els últims 12 mesos, o sigui, això vol dir que ja ve de quart, has intentat guanyar diners comprant loteria, apostes o criptomonedes? Sí. És que pregunta un criu de 5 anys per les criptomonedes. Posa'm el 10. Va, anem acabant. Aron, indica les xarxes socials que utilitzes habitualment. Pots marcar més d'una opció. Utilitzes Facebook,
Sí. YouTube? Sí. Instagram o Threads? Instagram. TikTok? TikTok, sí. Pinterest? Aquesta no. X o Twitter? Sí. Reddit? Reddit també. Twitch? Twitch no. Snapchat? Snapchat tampoc. WhatsApp? WhatsApp sí. I Tinder? I Tinder No també. pot ser, home, no. Tinder... Em pregunta per Tinder, en sèrio? No. Tinder també, però s'han de modernitzar, que ara hi ha més. Clar, però als nens de 9 anys no li pots preguntar per Bueno, Tinder. al nen de 9 anys li pots preguntar el que vulguis. Si li has Encara que no preguntat em fic- si s'ha fumat un Clar. piti, li pots preguntar el que Per vulguis. cert, que no pregunta per Grindr, també, i tot, saps? Hem convidat a l'única persona de 25 anys que utilitza Facebook, de tot Hòstia, el món. és veritat. Però hi ha Perquè poques és persones de polític. 25 que siguin polítics. Correcte. On estan els avis? El grup que és Exacte. no eres de Santa Margarida, sinó... Els avis al Tinder no estan. He d'arribar a través de Facebook. Per cert, a l'Aaron no li preguntem per les pensions que li podem fotre en l'aire a les eleccions, veritat, no fora. passarem per sobre del tema. Quin és el grup de Santa Margarida? El grup dels monxos on hi ha els iaios? Quin és el grup de Facebook? On has de penjar les teves intervencions? Informe. Bueno, no? hi ha molts grups de Facebook, però al final els iaios estan al casal dels avis, que és on han d'estar aquells que volen i juguen a petanca. Vas els diumenges? Has anat algun diumenge a ballar? He anat algun diumenge quan s'acostaven les eleccions i tornaré quan... Quan s'acostin les eleccions. Però cada diumenge tampoc no. Tampoc, ells han de tenir la seva privacitat. Totalment. Correcte. Vinga, anem acabant ja. Aaron, en quina edat vas utilitzar les xarxes socials per primera vegada? Abans dels 6 anys, als 6 anys, als 7, als 8, als 9, als 10, als 11, als 12? No ho sé o no ho vull dir? Jo als 12, primer d'ESO. Als 12. Que anava a dir, no existien, però clar, pensava en mi, en tu sí. No, sí, existien. Vale, aquí me'n flipa, no és que ho preguntin, sinó que ho haguem normalitzat. Jo, per mi, és una animalada que un xaval de 12 anys tingui xarxes socials, ja no et dic un xaval de 10 o 11 anys, vale? Perquè de la mateixa manera, i deixeu-m'ho dir, que critiquem molt el Departament d'Educació, d'Ensenyament o la Conselleria, com vulguis, per la davallada del nivell d'ensenyament, les famílies molts cops també ens hauríem de fer mirar l'accés que deixem als crios a les pantalles. Que no vol dir que estigui a favor de prohibir els mòbils als nens. Al revés, en tu tot ets un ferm cas, defensor jo soc molt defensor. Hi ha un tal Carles Borja va fer un article de notícies que es pot L'únic recuperar. article. Sí, a veure si m'animo i em feia algun més, va arribar a dir. Vale, i mira, et faig l'última, perquè aquesta també és imperdible, que és que amb quina freqüència t'has trobat algunes d'aquestes situacions en l'últim any? T'han tocat o acariciat les parts del teu cos sense el teu consentiment i t'ha molestat? No m'he trobat. No t'ha passat mai? No. Tu has tocat o acariciat les parts del cos d'algú sense el seu consentiment i els ha molestat? Tampoc. I han difós vídeos o imatges teves amb finalitat de fer-te mal o sense el teu consentiment? Només el PSC. No. És la millor resposta del dia. Però bueno, n'hi ha més, n'hi ha algunes més, però és que, clar, no sé, que en fi, que jo és que ja no sé si és que sóc més fatxa del que em pensava o què, però és que aquestes coses les trobo molt fora de lloc. Però vaja, que confio que en els que fan aquestes coses, que en teoria són els experts, no? Sàpiguen el que fan, tot i que ja sabem que els experts en educació i en infància de casa nostra, i de Gaies i tot això, no te'n pots refiar massa. Llavors, ja per acabar, Aaron, no sé si t'has sentit una mica incòmode contestant algun tipus de pregunta. Si t'has sentit algun incòmode, jo et recomano que de cara a l'any que ve, el curset que parlàvem abans de les noves masculinitats monstruoses, crec que hi trobaràs el teu punt lila. Exacte. Molt bé, Carles. Jo un dubte que tinc... Aquestes dues últimes preguntes, vull dir, suposo que estan fetes per detectar si hi ha algun criu pateix alguna mena d'abús i això, per tant, vull dir, tot el que sigui descobrir aquestes coses bé. Però no havies comentat que és anònima l'entrevista? Sí, és per fer estudis, o sigui, no és per detectar casos en concret. Clar, és el que a mi em xoca una mica, que estaria bé si és per detectar casos, si no és... Suposo que hi ha... Quin mal rotllo, per exemple, agafar les entrevistes, descobrir que hi ha dos xavals que tenen aquest però no problema saps i no qui saber és. qui són, i saber que tens aquest problema al d'això, però bueno, en tot cas sí, són evidentment les menys greus de totes. Va, hora i 10. Ja està bé, no passa res, que tampoc, vull dir, no ens prodigiem tampoc, no ens caracteritzem per fer molt contingut durant l'any, per tant no passa res que duri més d'una hora.
Aron, moltíssimes gràcies per haver vingut. No sé si vols afegir alguna cosa més, Aron. Demanar el vot. No és el moment perquè encara queda molt. Ja tornaré per demanar-lo. No, res, que he estat supercòmode i res, moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-me i convido a tothom a visitar Santa Margarida i els Monjos, que trobaran molt bona gent. Crec que ara és una molt bona època perquè ja ha passat la verema, però la vinya encara està maca, o sigui, fer un passeig per allà està bastant bé i sobretot que vagin, que consumeixin i que coneguin bé Santa Margarida i els Monjos. Perquè allí, a banda de gent i paisatge de vinyes, tenim el pont de no sé què. Allà tenim molta història de la Guerra Civil, allà tenim un camp d'aviació republicana, tenim el Serral, que és, diguéssim, el refugi de la Guerra Civil, tenim el castell de Penyafort, tenim moltíssimes coses que realment és patrimoni. I molt socialistes. I molt socialistes. I un bon restaurant, si no m'equivoco. El restaurant Arrels és d'allà? El restaurant Arrels és d'allà. Vaig anar fa uns anys i s'hi menja molt bé. Es menja molt bé, per davant és la Cigonya i per darrere és Arrels i s'hi menja molt, molt bé. Jo també he estat fa poc. Perfecte. I res, moltíssimes gràcies, això, per convidar-me. Quan arribi la campanya electoral, si som aquí, demanarem el vot per l'Aron. Per l'Aron, i tant. Exacte, ja ho fem per si... Preventiu. Exacte. Després ens critiquen que no ens signifiquem políticament. Nosaltres som del partit de l'Aron. Exacte. De plataforma, no diu res més, eh? Vosaltres diu, som de plataforma. Som de plataforma. De plataforma per... I si cal un famós per la campanya, el Carles pot venir. Bob busca entrar en unes llistes. Sí, crec que per valors. Guillem, moltes gràcies per tot. Fins la setmana que ve. Un plaer. Carles, gràcies per tot. Ens veiem dimarts que ve. I a tota la gent, moltes gràcies per seguir-nos i aguantar-nos la tabarra durant més d'una hora. Ens veiem aquí el dijous que ve. Recordeu subscriure-us al canal de YouTube, que és gratis, val? No res, que vagi molt bé i recordeu sobretot que l'esperit de Roger Copaire sigui amb vosaltres. Adéu. És evident que no hi caben tots a Catalunya. Ania Vergele.